Doncs ens trobem aquí a la Sala Fish de Barcelona, en el complex Aeron City. Estem celebrant el primer aniversari de Flash TV i fent el rècord Guinness a televisió, 30 hores en directe. Maica, Ceci, què dieu? Pues que això és una passada i si no has pogut vindre, ho sento molt i ho estaràs veient per la tele. Però bueno, realment el primer aniversari de Flash TV és impressionant. Així que un petó per tota la gent que fa Flash TV perquè realment sou collonuts. El pròxim divendres fem la festa Mega Rave Festival amb Miquel Molina, Sergio Fresno i el nostre resident Mac de Vila. Una festa que, bueno, esperem que si us ha agradat això, el d'avui, que vingueu la pròxima setmana. Fins ara!